En un petit poble hi havia una diminuta fusteria pels mobles que ja es fabricaven. Un dia, les veïnes van fer una reunió per solucionar les tensions i els problemes que es donaven entre elles. Una vegada reunides, el Martí, que era el president, va prendre la paraula. Benvolguts companys i companyes, ja estem tots reunits. Què és el que us preocupa? Dimitir! No volem que siguis president! Per què? Quin és el motiu? Fa molt de soroll i, a més, estàs el dia golpejant. Es va escoltar el son de la sala, a la vegada que les eines assentien amb el cap. El martell es sentit trist i decebut, però va acceptar les seves culpes i dimitir. Està bé, si és el que voleu, marxaré. Qui vol ser president, doncs? Jo! Exclama el cargol. D'això és! Passes el dia donant voltes i ens fas anar molt lents. El cargol va estar d'acord i va seure. Doncs seré jo, va exclamar el paper de vidre. Mai! Ets molt aspre i sempre tens picabaralles amb els altres. El paper de vidre va acceptar les crítiques dels companys i les companyes i va seure. Jo seré el pròxim president, dir el metro. De cap manera! Et passes el temps mesurant els altres segons la teva mida com si tu fossis l'únic perfecte. Tot d'una, en meitat de la discussió, va entrar el fuster i es va posar a treballar. Va fer servir el martell, el paper de vidre, el metro, el cargol i a la fi d'una fusta sense qualitat va aconseguir fer un moble dels millors que s'havien vist per aquella zona. Una preciositat. Quan el fuster va marxar, la serra va prendre la paraula i va dir: Ha quedat demostrat que tots tenim defectes, però el fuster no són importants, ja que ha treballat en les nostres qualitats per fer aquest moble tan meravellós. Les eines es van mirar unes a l'altres sense dir res i la serra va continuar. Són les nostres qualitats i no els nostres defectes les que ens fan valuoses. El martell és fort i això ens fa unir moltes peces. El cargol també uneix i dona força allí on no arriba el martell. El paper de vidre que espere poleix la superfície. El metro és precís i exacte i ens permet no equivocar-nos les mesures. I així podria continuar amb cadascuna de vosaltres. Després d'aquelles paraules, totes les eines es van adonar els ulls, acceptant-se i respectant-se i treballant en equip eren realment útils i que havien de fixar-se en les seves qualitats de cadascuna per aconseguir l'èxit. ¿Qué le voy a hacer si yo
como lo diminuto. ¿Qué le voy a hacer si yo no quiero que el océano sea tan profundo? No, no. ¿Y qué le voy a hacer si yo en lo pequeño encontré la fuerza de mi mundo? Oye, ¿qué le voy a hacer si yo pienso que ellos y nosotros sumamos uno? ¿Qué le voy a hacer? Y es que gotas sobre gotas somos olas que hacen mar.